Eh, moltes gràcies, eh, senyor president, diputades i diputats. Avui Ciutadans portem aquí al Parlament a debatre doncs, aquesta proposta, una proposta per disposar d'autoinjectors d'adrenalina als centres educatius i, per tant, es pot enmarcar en tot allò que té relació en salut a totes les polítiques, per tant, salut també dintre del sistema educatiu d'una forma holística, d'una forma transversal. I el motiu és important perquè, com sabem vostès, el nombre de, doncs, de persones que tenen avui en dia una al·lèrgia alimentària doncs, és molt gran i especialment perquè existeix una gran prevalença, una gran incidència en els nens. Sabem que el 30% de menors a Espanya doncs, pateix alguna mena d'al·lèrgia i que les alimentàries, evidentment, doncs, són eh, del caire més freqüent. Així mateix, la Comissió Europea reconeix que 7 de cada 10 reaccions al·lèrgiques doncs, eh, ocorreixen quan doncs, es menja fora de casa i, per tant, en el cas dels nens, doncs, fins al 20% dels escolars està reportat que tenen aquestes al·lèrgies quan dinen els menjadors escolars. A més a més, i entrant doncs, en temes sanitaris també, fins a dos terços eh, d'aquests eh, centres escolars doncs, tenen un risc perquè tenen un nen declaradament doncs, amb problemes de risc d'anafilàxia. Bé, suposo que es poden imaginar el, el greu que és tenir un nen que, que té un, una, una anafilàxia, que té una reacció al·lèrgica greu, comença amb tos, comença doncs, amb enugament, comença doncs, amb distrés respiratori i es poden imaginar què és el que passa si això no es reverteix ràpidament. El nen doncs, arriba a un xoc anafilàctic i mor. Per tant, en aquest sentit, ja el 2016 la Societat Espanyola d'Immunologia i d'Al·lèrgies doncs, recomanava, sota el lema un col·legi, un botiquí, una adrenalina, doncs, el que avui Ciutadans proposa en aquest Parlament, que és que als centres educatius no solament hi hagi, que nada bé, evidentment, doncs, prevenció, no solament que hi hagi també formació, que nada bé, sinó que vagi una mica més enllà i tingui aquest autodispensador d'adrenalina, perquè és un fàrmac molt efectiu, de fet, eh, disposar d'ell a mà doncs pot salvar, evidentment, la vida del que s'està ennuegant per una reacció anafilàctica i, a més a més, és eh, bastant fàcil eh, d'administrar. Per tant, és un fàrmac eh, dels que es poden tenir amb seguretat dintre dels centres educatius perquè pot salvar vides. Per tant, portem avui aquest tema aquí i us agraïm doncs, eh, la intervenció. Gràcies de nou, senyor president. Bé, primer jo sí, prendre la paraula per donar les gràcies a tots per aquest debat. Crec que ha estat enriquidor i, i, i d'un to doncs, excel·lent. Gràcies també doncs, pel suport a una proposta que nosaltres entenem prioritària i rellevant. I també doncs, gràcies, novament, com ja comença a ser costum, diputada de l'Aïlla per, la, per les transaccions. Crec que, crec que millora el redactat i, per tant, doncs, és d'agrair que arribem... Doncs, a un consens i també reconeixer-vos, he sentit durant el debat, algunes de les propostes que crec que probablement doncs, no tant a aquesta comissió, però sí que seria interessant que les recollim. El tema de la taula vermella m'ha semblat que hauria de ser també una prioritat que els grups les treballem i crec que haurem de fer-ho també a Salut, a la Comissió de Salut em refereixo, al igual que el comentava doncs, diputada, amb no? el tema de salut i escola, és un tema que realment és important. Vam tractar alguna cosa a la legislatura passada, però crec que és veritat que hi ha coses que, que s'han de, de tornar doncs, bé, a ventilar en aquest cas. I doncs per concloure, sí que hem arribat, com us deia, amb la diputada Lailla, amb el seu grup, doncs, una transacció eh, que no és mena, doncs el sentit de, de la nostra proposta però jo crec que, que la millora i per tant doncs és evident que en aquest sentit s'ha d'acceptar. Continuem mantenint doncs l'eix aquest de prevenció informació formació i evidentment finalment doncs desgraciadament doncs tractament quan quan convé I incorporem alguna cosa que saben vostès perquè em segueixen doncs, a la Comissió de Salut que per mi és insistent és vehement és el tema de la transparència i per tant doncs, tenir doncs, aquests indicadors en aquest cas ficar públic eh, bé, en aquests documents no? perquè doncs puguem monitoritzar què és el que fa doncs, el govern, i aquesta és la nostra funció, en aquest cas modesta des de l'oposició, és monitoritzar que el que fem aquí, doncs, el que acordem, doncs, després es pugui implementar i fer, doncs, eh, ens sembla important, en definitiva, per garantir que l'assistència d'aquests doncs, nens, que és el que avui estem doncs, ficant el focus, doncs, es compleix i, i la podem doncs, intentar millorar. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor diputat. Doncs passem a votar aquesta proposta de resolució amb l'esmena transaccionada. Vots a favor. Doncs, aquesta proposta de resolució ha estat aprovada per 21 vots, que són la unanimitat dels presents.